Que marxen de colònies i de campaments, doncs un dels grans reptes d'ells o de les famílies, dels pares o mares que els hi fan la motxilla és encabir-ho tot. Per això hem convidat la Clara Massons, que és organitzadora professional. Clara, ben tornada al planta baixa. Aviam, aquí tenim tot d'estris, que són els que previsiblement ens podem endur en cas de colònies o de campaments dels nanos, no? Exacte. Hi ha una mica de tot. Hi ha roba, tovallola, estris com la cantimplora, per exemple. Per on hauríem de començar per organitzar bé aquesta motxilla? Primer per la llista. Ai, sí, la famosa llista. Clar, la llista que no falti. I guardem-la per l'any següent. Aquesta llista, un cop la tenim feta, la podem aprofitar cada any. No la llancem, així ho tenim fet. Molt bé. Aleshores, la clau és tenir-ho ja col·locat així a l'armari. I tot això ja ho posarem directament dins la motxilla i no hem de tornar a plegar d'una manera especial perquè ens hi càpiga. Ah, amb la capsa directament i tot? Bueno, la capsa la plegarem. Ah. Però, clar, perquè depèn de la motxilla. Clar. Però la capsa ens l'endurem. Ara veuràs. D'acord. Vols que t'ensenyi ja com ho poso? Sí. Vinga. Faig una mica de lloc. Doncs t'aguanto. Aquí, gràcies. Hem fet un exemple perquè, clar, depèn d'on vagis, no és el mateix anar a Pirineu que a Palamós. Home, clar. Si vas al Pirineu la cosa es complica perquè aleshores necessites roba d'abric que és més gruixuda i ocupa més. Exacte, és una mica el que hem fet avui, de fet. Hem posat molta roba d'abric perquè es vegi ben plena. Motxilla gran. Motxilla gran. A mi m'agrada que s'obri bé. Sencera. Sí, no d'aquestes verticals. Exacte. Comencem pel sac. El sac sempre, tradicionalment, es posa sota, perquè així la roba la xafa i guanyes espai. Això és típic. Aleshores, posem també el plumífer aquí. És un plumífer? Sí, perquè als vespres que pot fer fred, clar, agafem moltes coses per si de cas, perquè ens preocupa és clar, en tants dies poden passar moltes coses, no? Aquest per si de cas... Ens preocupa que als nostres fills els hi faltin coses i nosaltres no serem allà per solucionar-ho, ens posem nerviosos... Això és el folre polar, eh? Exacte, això és el polar. Això és jersei pel vespre. Aleshores, aquí... Aviam, t'agafo la gorra. Gràcies, la gorra, molt indispensable amable. també la gorra. Pantalons els poso tal qual, pantalons llargs i curts, perquè el dia te xitxarres... Els has doblegat d'alguna manera especial? Sí. Aviam, ensenya-m'ho això. Això és l'estil de la Marie Kondo, eh? Tu ets la nostra Marie Kondo. Sí. És això, la Marie Kondo A mi catalana. m'encanta la Marie Kondo. Cap amunt, Sí? plego en dos, recullo aquesta punteta d'aquí i aleshores la punta dels peus, fem un plec i un altre plec. I ens ha de quedar com un rectangle. Pantaló curt, igual. Pantaló de xandall o de pijama, igual. Tot igual. Tot igual. Sí, i ara t'ensenyaré també una samarreta. De moment aquí portem dos polars, tres pantalons, una samarreta, un plumífer, el sac de dormir i ara tres samarretes també. Pantalons curts també, sí, un banyador. I ara a veure, anem a veure... Sí, aquesta ja la podem plegar. Ah, aquesta però te l'emportaràs, eh? Sí. Ah, sí, mira com rius. Sí. Això no ho fa ningú, no? Exacte. Això m'encanta a mi, endur-m'ho i tothom. Ai, quina bona idea! Clar. Ja ho sabia jo. A professional. Aquí, samarretes. Això són samarretes, eh? Sí, i ara t'ensenyaré una, com la pleguem. Que això, repeteixo que no m'ho he inventat jo, eh? Això a la Marie Kondo. Es va inspirar en com es plegaven els quimonos, que són metres i metres de roba. Samarreta cap amunt. Sí. Imagino dues línies al voltant del coll, plego i recullo. I aquí deixo dos ditets i tanco amb un o amb dos, com vulgui jo. Molt bé. La poso aquí. Aleshores, aquest també, plegat. Què més hi posarem? Aquí ja queda la recta final. Queda la roba interior, que l'he posat en aquestes bosses. Ah, perquè després hi ha la gestió de la roba bruta. Sí. Perquè mai la roba bruta torna plegada d'aquella manera a casa. Però clar, la roba que no està plegada ocupa més espai. Sí, jo plegaria la roba bruta. Però si no et falta espai, doncs no. Aquesta és la bossa de la roba bruta. També ens l'enduem, La podem posar aquí. I pot ser una bossa el que t'agradi. Això pot ser bossa de cotó, jo què sé. Cadascú que faci el que vulgui. Roba interior, amb buf. Buf. Aquest, mira, cap aquí. La capelina, eh? Capelina. Començo a aprofitar espais. El frontal. Aquí. Vinga. El neceser. El puc posar aquí. Aleshores, ara ja posem el calçat d'aigua. Encara ha de posar les bambes. Sí. Portaré unes bambes posades o unes sandàlies.
i aquestes les puc posar aquí. Hi ha qui les apreta, doncs com vulguis tu. Si les vols apretar, les apretes. Però ja veuràs. Veus? Però això està bé perquè tu ja ho obres i ho veus tot. Veus on tens els pantalons, les samarretes, ja ho veus... No, és útil fins i tot per aquells que no les fan la maleta ni la motxilla, que n'hi ha, també, que van estar una setmana amb la motxilla oberta a terra. És que, sí, i a vegades no hi ha lloc, també. Sí, a vegades també és veritat. També. Aquí, les xancletes de la dutxa de la piscina, també les posem cap al fons, va. La tovallola. La tovallola... També la posaré més cap aquí. Ara, és una motxilla d'alta capacitat, eh? Home, sí, però clar. clar... Sí. Jo crec que val la pena... O sigui, jo soc partidària de no comprar res i aprofitar el que tenim a casa. Però amb una motxilla soc partidària d'invertir-hi. Molt bé, sí, fantàstica. És una passada. Aviam, aquí els mosquits i la crema. Sí. I ja puc anar tancant, veus? Ja puc anar tancant. Aleshores, espera, poso la cantimplora. Aquí, que l'ideal, la cantimplora seria que tu te la poses a l'altra motxileta que portes amb tu. O sigui, si heu d'anar a la piscina, heu d'anar a caminar, no t'enduràs aquesta. Tu has de una altra motxilla. Sí. I allà podries posar, per exemple, la carmanyola, també. Molt bé. O això, també, no? Això, sí. Això que pots necessitar durant el dia. Exacte. Poso aquí. Exacte, això t'ho endús amb tu on t'aneu. Ho poso aquí. Hem quedat nets. I ara... Hem quedat nets. Això és per desfer la motxilla i tenir-ho endreçat. Exactament. O sigui, no hem de renunciar a l'ordre, perquè no estem a casa, no hem de renunciar a l'ordre. Hem de disfrutar de l'ordre on estiguem. Ara. És el nostre dret. Disfrutar de l'ordre. Exacte. Aleshores, això t'ho obres i t'ho poses al cubicle on puguis posar la roba, ho tens. I t'he portat una altra coseta. Què? Mira, com que l'altre dia em vas preguntar com ho fèiem amb els nens petits... Ah, sí, els petits de veritat. Clar, aquesta roba, els grans que es posin el que vulguin, i per això són els campaments, que s'ho combinin com vulguin i tal, però potser els petits que s'atabalen una miqueta i que passen una nit fora només, 2 dies fora i una nit, els hi preparem el pantalonet, calçotet o calceta i mitjó... Clar, tot el conjunt. Exacte. I aquí poses dia 1. Dia 1 si saben llegir. 1, els números. Sí. Si no, doncs les monitors, les monitores ja ho entenen, no? Ells, com que ens han ajudat a fer la maleta, la bossa, doncs ja ho saben, més o menys. Sí. Fantàstica, aquesta motxilla per casals, acampaments i colònies, per tots aquells que hagin de marxar segur en els propers dies. Clara, un plaer, com sempre. Moltes gràcies. Que vagi molt bé.